Això que per a dinar, paella, i per a berenar, una horchateta, perquè ara està en estiu, fa molta calor, i el millor fruit de la xufa és l'horchata, una beguda molt valenciana. Però resulta que amb la xufa no només se fa horchata, ara se fan moltíssimes altres coses. Ara anem a saber perquè Paco Mordiós ha anat al Centre de Desenvolupament Turístic de València i resulta que els restaurants més xics de València fan plats i propostes gastronòmiques amb horchata i amb la xufa. És així, Paco? Molt bon dia, Josep. Evidentment, de la xufa no només es trau l'horchata i els fartons hi ha un món per descobrir. En primer lloc, anem a brindar amb horchata. Boníssima. Si hi ha un dia dels enamorats i un dia de la marmota, avui podríem dir perfectament que és el dia de la xufa. Tres grans de la cuina valenciana, trio de asos, 3 estrelles Michelin han vingut fins ací, fins al CDT, per donar-li més altura a este producte de denominació d'origen tan nostre. De fet, tenim de la RAP de Gandia ha vingut Camarena, de la sucursal B, Jordi Bretón, i de Torrijos, Òscar Torrijos, amb el que anem a parlar ràpidament, perquè no només han fet plats dolços i postres, sinó també s'atreveixen amb plats salats. Òscar, molt bon dia. Quina és la seva proposta? Es una crema fría de zanahorias con chufa, y lleva un helado también de chufa. ¿Qué le aportaría así la chufa? Pues la base fundamental tiene que predominar siempre en un plato por lo que se denomina, ¿no? Si es de chufa, chufa, si fuera de patata, así sucesivamente. Este tiene que dominar la chufa. Lo que pasa es que es una crema muy sencilla, donde lleva agua mineral y vino Riesling, aparte de la chufa y la zanahoria. Interessant la proposta de Torrijos, este restaurant de l'Eixample de València. Anem a la sucursal, ja saben, el restaurant que es troba al costat de l'Ibam. I així tenim a Jordi. Jordi, quina és la teva proposta? La idea es una gamba al ajillo con chufas, praliné de chufas y algas. La mateixa pregunta, ¿qué aporta así la chufa? La idea de la chufa aquí es en el praliné un poco la terrosidad y la potencia, ¿no?, del praliné, y después el crujiente de las propias chufas que va a matizar un poco la melosidad de la gamba. Molt bé, i ara per últim parlem amb l'última estrella Michelin. Este mateix any ha aconseguit a RAP de Gandia l'estrella Michelin una més. Quina és la teva proposta? La nostra proposta és una horchata de xufes en fava tonka i va guarnida amb una amanida en polp torrat a la flama i una poma en samorra, no? Però una samorra en vinagre i mel. Una curiositat, m'imagino que esta horchata el dolç l'has llevat directament, no? Pues no porta sucre afegit, simplement el residual que té la pròpia xufa ja. Molt bé. Ja veuen, avui, ací al CDT, 3 propostes dels 3 grans a la Comunitat Valenciana i tot al voltant de la xufa. Josep.